segona informació. Hola, sigueu benvinguts a l'avançament del contingut del Solsona Informació d'aquesta setmana. Solsona 933 ja. Bé, després d'un cap de setmana plujós que ha fastiguejat les festes de Sant Joan, aquesta setmana al Solsona us portem la noticieta de que la Sara Alarcón serà la que presumptament presidenta del Consell Comarcal. Hauria de ser el Benjamí Puig, d'Esquerra Republicana, però ell ha renunciat per motius personals i de salut, i disposarem de la primera dona presidenta del Consell Comarcal el dia que es facin les eleccions. Bé, què més tenim? Cap de setmana ple de pluja. Va fastiguejar Sant Joan, això ja en som tots conscients. Els actes més importants es van poder fer, però bueno, va quedar així, va quedar descafeinat. Una altra cosa important, Catalunya Caixa ha signat un conveni amb la tropa de l'Amisol per invertir un fons de diners de 60.000 euros. Què farà l'Amisol? Doncs crear 3 llocs de treball, això és important, i embossaran palet, o sigui, ficaran palet a les bosses i el comercialitzaran. Això és una gran notícia per tota la tropa de l'Amisol i de la que n'estem especialment satisfets. I dintre del mateix tema empresarial, que ja sabeu que ens agrada, aquesta setmana us presentem al Solsona una entrevista amb la Laia Espasa. La Laia Espasa és una promotora, és una noia amb empenta, i ha creat un food truck. La gent està començant la idea del food truck, no deixa de ser un camión equipat amb cuina, per anar a diferents llocs i per oferir, en el cas de la Laia, menjar sense al·lèrgens i fer cultura de la bona cuina. Molt bé per la Laia, li fem una entrevista aquesta setmana. També aquesta setmana comencem a fer el concurs de dibuix. Si teniu canalla per casa i estan avorrits i no saben què fer després de la piscina, agafeu la pàgina, els feu dibuixar, el que demanem al Solsona, i bé, de regalet, hores de caiac al Pantà de Sant Pons, o sigui que us ho passareu pipa. Quedem per la setmana que ve. Apa, adéu. Solsona Informació, cada divendres a la teva llibreria.